Bona tarda. A Badalona, en concret, el preu del lloguer a la nostra ciutat ha pujat un 17% durant aquest 2023, convertint-se en una de les ciutats on més ha pujat aquest lloguer de tot Catalunya. De fet, així ho constata un informe elaborat pel portal Fotocasa, un portal immobiliari que ha analitzat 16 localitats. En conjunt, el lloguer es va encarir quasi un 7% a Catalunya. L'any passat, el 2023, la mitjana del preu mensual del metre quadrat es va situar al voltant dels 16 euros. Això suposa uns 4 euros per sobre de la mitjana registrada a l'Estat. De fet, es tracta de l'increment del lloguer més alt des del 2018. El preu va augmentar en 14 de les 16 ciutats analitzades per Fotocasa, sent Hospitalet, Badalona i Girona les 3 localitats on més es va accentuar aquesta pujada del lloguer. Catalunya va ser la tercera comunitat autònoma on el preu del metre quadrat es va enfilar més a l'Estat, per darrere de les Balears i de la Comunitat de Madrid. I us parlàvem d'aquest primer concurs que convoca l'Ajuntament de Badalona per la promoció interna. Doncs bé, els sindicats el valoren molt positivament, feia molt de temps que ho negociaven i estan satisfets de l'acord. De fet, els representants dels treballadors consideren que aquest procés selectiu i l'estabilització de la plantilla podrien ser un primer pas per resoldre les mancances de l'administració. El fet que no se'ls hagi permès ascendir laboralment fins ara ha provocat, diuen els sindicats, una sobrequalificació del personal i alhora la marxa de molts altres treballadors. Ara podran assolir la categoria de tècnic mitjà a través d'un format híbrid d'oposició que inclou un curs impartit per l'Escola d'Administració Pública de Catalunya. I bona notícia, perquè feia temps que s'esperava, finalment s'ha desencallat la construcció del monument en homenatge a les víctimes afusellades al camp de la Bota. S'edificarà en concret en aquest espai, al campus Diagonal Besòs, en uns terrenys que l'Ajuntament de Sant Adrià cedeix al govern català per erigir aquest memorial que es dirà Bosc d'Empremtes. D'acord amb el calendari, les obres començaran a finals d'aquest any i estaran enllestides a principis del 2025. El projecte ha estat creat per l'artista Francesc Abad amb el propòsit de no deixar en oblit cap de les pràcticament 1.700 persones que van ser afusellades, entre elles, per cert, l'alcalde Frederic Xifré de Badalona o també la badalonina Carme Claramunt, la primera dona afusellada en aquest indret. Aquí s'elevaran 1.600 tubs de ferro i 5 metres d'alçada, 50 mil·límetres de diàmetre i es preveu que el conjunt sigui visible fins i tot des de la ronda litoral. Ja portem uns dies parlant de com no ens en sortim a les matemàtiques, almenys els alumnes de primària, de secundària, segons diu l'informe PISA. Doncs bé, justament aquesta setmana hem anat a un curs de matemàtiques que s'ha fet a Sant Roc amb el títol Taller Viu les Mates, una iniciativa impulsada pel Museu de Matemàtiques de Catalunya que busca trencar amb l'estereotip, sovint negatiu, que s'associa a aquesta matèria. L'activitat que s'ha fet a la Biblioteca del Barri ha incorporat diferents jocs en forma portàtil perquè nens i nenes puguin practicar les matemàtiques de forma lúdica. M'agraden més les mates així perquè són més divertides. És molt guai i tenies que fer línies sin repetir. A mi m'ha agradat molt el cub perquè ha sigut en 3D. El lloc de les palmeres m'ha agradat de molta concentració. A finals d'aquest any, la Venus de Badalona, que és una de les nostres icones, compleix 90 anys. Doncs bé, coincidint amb aquesta efemèride, s'ha sabut que l'element que sobresurt del cos d'aquesta Venus podria ser una ala del seu fill Cupido i no un dofí o una cua de peix com es pensava fins ara. L'àrea de conservació d'arqueologia ha arribat a aquesta conclusió després de celebrar-se o amb motiu d'aquest 90è aniversari. De fet, el museu també estudia si l'origen del marbre blanc d'aquesta peça emblemàtica del segle I després de Crist podria estar a una illa grega i no a Itàlia, com es pensava fins ara. És la conclusió a la qual han arribat des de l'àrea de conservació ecològica del museu després de moltes converses amb entesos a la matèria. Creuen que no es tractaria d'una Venus tipus Nido, que tenen sempre un dofí al seu costat, sinó una Venus més moderna, molt diferent de l'hel·lenística. Va ser una peça superimportant per la ciutat i de seguida es va exposar en el Museu de l'Agrupació Excursionista de Badalona. Ja en aquell moment es va considerar tant que la ciutat la va agafar com una peça emblemàtica de la ciutat i per tant l'Ajuntament, ja des d'aquella època i sobretot amb els ajuntaments democràtics, en va fer reproduccions i quan hi ha un esdeveniment o quan ve un personatge important, moltes vegades es regala una Venus.
Ja anem als esports, perquè avui la penya juga un partit important contra el líder del seu grup de l'Eurocup, que és el París Basquetbol. Els partiders, però, arriben amb confiança després de guanyar l'Unicaja i després de més de 7 victòries consecutives. Allà, a París, al costat de la Torre Eiffel, està el nostre company, el Xavi Ballesteros, per portar-nos l'última hora. Bona tarda, Xavi. Molt bona tarda, Carles, des d'aquí, des de París, la ciutat de l'amor, allò que tant t'agrada. Doncs aquí hem vingut per intentar esgarrapar una victòria. Seria la 8a consecutiva del conjunt verd i negre a Europa. Un rival, el París Basquetbol, que és aspirant clar a l'Eurolliga la temporada vinent i que només ha perdut un partit en tota la temporada. De fet, a Badalona va guanyar la pròrroga i en polèmica, perquè recordem, el conjunt francès i alguns jugadors van denunciar insults racistes, cosa que després no es va poder demostrar ni en el partit, en la retransmissió del partit, ni tampoc amb les imatges del pavelló. Un Carles Durant que tenia la baixa ja coneguda de Miguel Malicalen i de Guillem Vives. En canvi, Andrew Andrews, que tenia un procés víric, s'ha pogut entrenar aquest matí amb normalitat i podrà jugar al partit. Molt d'amor aquí a París, però molt d'amor per la penya, Carles, perquè han vingut mig centenar d'aficionats de la penya. És el desplaçament més massiu a Europa en els últims anys, aprofitant el bon moment de la penya, la il·lusió i també, evidentment, no ens enganyem, la ciutat on juga. El conjunt verd i negre, que intentarà acabar en la segona o tercera posició, encara té possibilitats. Queden només 3 jornades per acabar la lliga regular, perquè d'aquesta manera jugaria els creuaments de 8es de final amb el factor pista a favor. Per tant, jugaria a Badalona el partit dels creuaments. De moment aquí, molt fred, molt vent, però amb molta il·lusió per intentar tornar de París amb amor, però amb una victòria. Gràcies, Xavi. Doncs a veure si aquest amor, tu que estàs aquí a la ciutat de l'amor, també serveix demà pel Club Juvenil Badalona, que té una fita històrica, i és que els més joves del Club Escapolat arriben per primera vegada a la seva història als 8ens de final d'aquesta Copa del Rei. El rival serà el Barça i el partit es podrà seguir en directe per Radio Ciutat. El duel es jugarà a la ciutat esportiva Joan Gamper, del conjunt blaugrana, i de moment tots dos equips estan fent una bona competició a la Lliga, empatat fins i tot a punts a la classificació, tot i que els escapolats ostenten la tercera posició i els blaugranes la quarta. Un enfrontament que començarà a les 7 de la tarda. Seguir igual, yo creo que lo más importante es seguir en esta dinámica. Este resultado nos va a ayudar mucho emocionalmente, también por la confianza, y estoy convencido de que este equipo podrá hacer cosas muy bonitas este miércoles y aprovechar al máximo este partido de Copa, que puede ser muy bonito para todos. Que és un partit superimportant, l'afrontarem com tots, anirem al camp del Barça a jugar el que nosaltres juguem, intentarem tenir el control del partit, intentarem de fer el nostre futbol, i jo crec que serà un partit de tu a tu. És el Barça, però nosaltres estem molt bé, anem amb molta confiança i crec que tenim moltes possibilitats de poder passar l'eliminatòria. Per cert, Willy Thomas serà un dels convidats avui al programa de l'esport d'aquesta casa, al minut 91, no? Suposo que sí. Bé, fins aquí el repàs de les notícies. Recordeu que si voleu podeu trucar, podeu enviar-nos missatges a aquest telèfon que ja apareix en pantalla, aquest 659 0042 74, que també són presents a les xarxes socials, tant a X com a Instagram.